Però la roda de premsa d'avui també, sobretot, era per donar suport a l'Andreu, que ha vingut, gràcies per haver vingut, i a l'Anaïs. L'Andreu és del GP i l'Anaïs és de la plataforma del Riu Siurana, Volem el Riu Siurana Viu. Estan citats a les 9:45 a les 10 del matí al jutjat de Falset per una acció que es va realitzar per denunciar al final una problemàtica. Per tant, de la mateixa manera que feia la reflexió de les situacions que tenim demà, és el mateix. L'Andreu i l'Anaïs i tota la gent que forma part d'aquesta querella no ho està per una acció concreta, sinó per la lluita que estan duent a terme. Per tant, des de la CUP de Reus, que som l'únic partit polític que té el mateix missatge al Baix Camp, al Priorat o a les Terres de l'Ebre quan parlem de les problemàtiques sobre els recursos hídrics, doncs serem a Falset acompanyant a l'Anaïs, a l'Andreu i a tota la gent que al cap i a la fi lluita pel mateix que estem lluitant nosaltres, que és perquè hi hagi una nova cultura de l'aigua, que hi hagi unes polítiques que garanteixen la sostenibilitat i que defensen el territori. I una vegada més, denunciar la guerra de campanars que hi ha al nostre territori. Exigim a l'Ajuntament de Reus que exerceixi capitalitat i això es fa posant recursos a disposició de la comarca i del territori, fent polítiques que serveixin per cohesionar els territoris. El Priorat té 10.000 persones, Reus en té 100.000. No és normal que un ajuntament com el de Reus estigui en guerra amb tota una comarca per recursos hídrics, quan després no és una qüestió de recursos, és una qüestió de privilegis, perquè no se li dona l'aigua al Priorat que neix al Priorat i en canvi aquí s'utilitza per donar-la als complexos turístics, per donar-la a la petroquímica i per al cap i a la fi tindre aigua de pagès a preu de boca, és a dir, fer diners, i això és insostenible a nivell de recursos. Però hi ha una qüestió que volem aprofitar aquesta roda de premsa per denunciar, i és que l'advocat que ha escrit la querella de la comunitat de regants del Pantà de Riudecanyes contra el GP, contra la plataforma del Riu Siurana, és el Ricard Fonderrodinat, que és un càrrec de confiança que cobra 50.000 euros l'any per passejar-se amb les mans a les butxaques de l'Ajuntament, o com a mínim això és el que nosaltres pensàvem, que cobrava 50.000 euros per passejar-se amb les mans a les butxaques per l'Ajuntament, però es veu que no, que en les seves hores lliures el que fa és fer d'advocat de la comunitat de regants i querellar-se contra qui defensa el territori. Doncs això és una qüestió que demanarem explicacions, perquè no només és l'únic, també hi ha el Pàmies, que també es passeja amb les mans a les butxaques i tampoc no sabem ben bé què fa, però cobra 50.000 euros l'any. Doncs no té cap sentit que càrrecs de confiança del govern de la ciutat que cobren aquest dineral es dediquin a fer querelles contra la gent que defensa el territori. I no només contra la gent que defensa el territori, sinó també contra Canal Reus. No té cap sentit que un càrrec de confiança de l'Ajuntament de Reus denunciï una televisió local. No té cap tipus de sentit. Algú ho hauria d'explicar, perquè estem davant d'un problema polític, que és la utilització de recursos hídrics del nostre territori per unes qüestions o per unes altres. Nosaltres entenem que el govern de la ciutat s'ha querellat contra la televisió local i contra la gent que defensa el territori, i aquí no ens hi trobaran. Fa anys que estem al costat dels moviments socials que defensen el territori, fa anys que denunciem que fa falta una nova cultura de l'aigua, i no només pels criteris que nosaltres posem de sostenibilitat i de desenvolupament, sinó perquè arribarà un dia que vindrà algú i ens obligarà a fer-ho. Doncs més val que ho fem conjuntament, tot el conjunt del territori, que ens inventem aquelles polítiques que facin que ningú perdi, que al final que ningú perdi, que es prioritzin les necessitats i no pas el negoci. No té cap sentit que el complex petroquímic i turístic s'emporti l'aigua del Priorat i que el Priorat no tingui aigua per desenvolupar-se econòmicament. No té cap sentit. I l'Ajuntament de Reus té prou recursos econòmics i prou recursos tècnics com per reinventar-se totes les polítiques econòmiques i de desenvolupament i de redistribució com per haver d'acabar així, que un càrrec de confiança es querella contra la televisió local i contra la gent que defensa el territori. Aprofitem per demanar a la comunitat de regants que retiri la querella contra l'Anaïs, contra l'Andreu, contra la televisió local de Reus i que s'activi la taula del Siurana. Estem davant d'un problema polític, per tant hi ha d'haver una solució política i això necessita de debat, de perspectiva, de propostes, d'escoltar-se, d'intentar que tothom, absolutament tothom, posi les seves necessitats sobre la taula i que es puguin solucionar. També l'Ajuntament de Reus té les seves necessitats a nivell de recursos hídrics, doncs posem-les sobre la taula també com a Ajuntament en lloc de querellar-nos contra una televisió o contra activistes que defensen el territori. Dimecres serem a Falset amb les persones encausades. Demanem a la comunitat de regants que retiri la querella contra la televisió local de Canal Reus i contra el GP, contra la plataforma del Riu Siurana, i emplacem de nou al debat polític en el si de la taula de Siurana, que recordem que la CUP no hi forma part. O sigui, estem demanant que s'activi un espai on nosaltres no hi som, però hi ha qui hi ha de ser i qui ha de fer proposta i hi ha qui ha de fer debat. Per tant, no judicialitzem un problema que és polític i que tard o d'hora se'ns imposarà una solució. Més val que la trobem nosaltres, conjuntament, que no pas que se'ns acabi imposant.